crec que tots, tard o d'hora, acabarem vivint en un món més virtual que real, saps? Realitats paral·leles. La mateixa caixa d'on surt Turandot, o sigui, no deixa de ser un altaveu que l'amplifica. Una caixa acústica. O sigui, una caixa acústica, allò ho va dir l'altre dia, diu, escolta, això és fantàstic, em sembla, i dic, mira que bé. Les veus no estan amplificades, o sigui, les veus han de sonar, han d'entendre, han de poder escoltar bé l'orquestra, i llavors, perduts enmig de l'escenari, és molt diferent si hi ha una mica de caixa acústica o no hi és. Hi ha dos llenguatges, no? El ric i preciós i el on no hi ha res, no? On han apagat la llum i en blanc i negre. I això s'entendrà? Crec que sí. Quan es descobreix l'amor, en realitat també es deixa enrere aquesta virtualitat per tornar a lo físic, a la vida de veritat, no? Aquí realment juguem en el mateix no temps que ja té l'obra, perquè també fa 4.000 anys de tot plegat allà, i 4.000 i parla de l'àvia de fa 1.000 més, saps? Tot és un món també una mica estrany i nosaltres només l'hem traduït al mateix món, però amb una altra realitat més futurista, podríem dir, més de Matrix. En el món de Matrix també segueix sent jeràrquic, segueix havent-hi els mateixos tics de l'edat mitjana, no? Però traslladats a una societat cibernètica, no?